Molt bona tarda, bon dilluns. Serà un bon dilluns si sou dels que ja heu començat el pont i avui no heu hagut de treballar i el podreu allargar fins dimecres, dijous o divendres. Nosaltres, de moment, no fem pont i aquí ens teniu en directe ben puntuals. Començarà el torn de tarda d'aquest dilluns, dia 5 de desembre, des de Berga, des del Passeig de la Indústria, per explicar-vos que aquí ja s'han començat els preparatius de la Fira del Joc i del Nadal, que demà omplirà tot aquest recinte, tot aquest Passeig de la Indústria de canalla, de famílies que no es volen perdre l'ocasió de venir, sobretot, a jugar. Aquest és l'objectiu principal d'aquesta desena edició. Per tant, abrigueu-vos bé, perquè demà a Berga podeu passar una molt, molt bona estona. Guillem Rico, bona tarda. Si t'agrada jugar, vine cap aquí, va. Bona tarda. Vindré, però em posaré uns guants, potser, perquè crec que et quedaran les mans glaçades. Després. Va, fet. Va, posa't uns guants. Bé, de seguida tornem cap a Berga per parlar d'aquesta fira del joc i de Nadal. És un dels temes nadalencs que tractarem al programa d'avui. També parlarem de la festa del Tió de Mura, parlarem també de la coral Santa Maria d'Igualada, que han publicat un llibre per explicar-ne la història, i també d'un altre tema vinculat amb el mercat medieval com aquest que us avancem al sumari. Vic acull aquesta setmana una nova edició del Mercat Medieval, una oportunitat per tal de descobrir la història i les tradicions lligades amb la cultura medieval que vinculen també aquí a la capital de la comarca d'Osona. Tot i això, aquests darrers dies ja s'han dut a terme algunes propostes de la prèvia del medieval. Nosaltres vam ser a un taller de gastronomia medieval per tal de descobrir receptes i tots els trucs que s'han mantingut al llarg de la història. Ho descobrim d'aquí uns minuts al torn de tarda. La Fira del Joc i de Nadal de Berga arriba demà a la desena edició. El certamen creix amb l'aposta lúdica, amb més jocs de carrer tradicionals, inclusius i gegants. També incorpora novetats com un joc de rol obert a tothom. Anem en directe cap a Berga de nou. Eric, Aldré, bona tarda. Estàs a punt per jugar demà? A què jugaràs? Què et ve de gust jugar demà? Mira, jo jugaré a agafar la càmera i a gravar tota la canalla i totes les famílies que siguin aquí. Si parléssim de petó, diria que sóc una conversa més d'aquesta Fira del Joc i del Nadal, perquè de les 10 edicions que es fa, crec que si no hi he estat a totes, Òscar, gairebé. Bona tarda. Sí, bona tarda, què tal? Tot i el fred aquí, preparatius perquè demà es compleixi doncs, aquest objectiu de jugar tot el dia. Tot el dia, de 10 a 2 i de 4 a 8. Jocs a tot i pleni, tres carpes, més els jocs de fora fins a final del passeig, diguem-ho així. La gent no saben, jo dic la sirena, però... Val? I, per tant, jocs per tothom. I aquestes carpes són immenses, ja veuen buides, però demà estaran plenes de jocs, de vida i de felicitat. I el que està clar és que no hi ha una edat per jugar. La intenció, la gràcia d'aquesta fira és que hi té cabuda tothom. De 0 a 120... Sí, aquí volem a tothom i per tant hi ha jocs per tots. Hi ha jocs per petita infància, hi ha jocs de taula i botigues, hi ha jocs moguts, tradicionals, bueno, hi ha una mica de tot, del món del joc, intentem portar tot el que pot ser jugar i de petita infància. De fet, és de les fires que té més jocs de petita infància, perquè té aquí ben bé 15-20 metres i té tota la carpa del mig, que són 30 més, o sigui que no es preocupin les famílies, que poden venir amb tots els nens i nenes dels més petits que també poden passar-s'hi tot el dia. És per preguntar d'on surten tants jocs? D'on traieu tanta matèria prima? Vaja, l'Anònima té, evidentment, té molts jocs, i els de petita infància, doncs, amics com els de Trifusta, el Caliu, Grapat, bueno, doncs gent que col·laboren amb la fira, la majoria venen, i si els que no poden venir, doncs es deixen material. A petita infància sí que és l'Anònima, és la franja que menys toquem, perquè els jocs tradicionals per molt, molt petits realment hi ha poc, però en canvi tenim tots aquests amics i amigues, entitats, i que cobreixen aquest espai, no? I que queda supercomplert. I el cable, al final, hi ha el cable que és una passada a fer les construccions de fusta, vull dir que... Bueno. Esteu veient imatges de l'edició de l'any passat, que tot i la pandèmia doncs, es va poder celebrar amb la mascareta a la boca de tothom. Demà la mascareta no hi serà, podrem veure
a ulls i somriures de tots els participants, Òscar, i també de tots els monitors que fan possible la fira. Important que també parlem d'ell. Sí, bueno, jo sempre, ja ho saps, jo sempre em parlo d'ells i em parlo molt bé, perquè, clar, estem parlant de que demà hi haurà 34 monitors nostres més 8 de Taller Coloma, per tant, estem parlant de 42 monitors i monitores que donen vida a la fira, és a dir, sense ells això no seria possible. O sigui, poden venir els botiguers i podem muntar aquesta carpa i a partir d'aquí ja està, però poca cosa més. Però tots els monitors i monitores que omplen la segona i la tercera carpa, que expliquen tots els jocs i que il·lusionen en la seva explicació i en com ho transmeten, això no té preu. O sigui, jo és el millor que m'emporto a la fira. O sigui, plegaré i s'acabarà la fira o no, eh? Però el que m'emportaré per sempre és, doncs això, la gent i aquests monitors que t'ho donen tot. És brutal. Úniques paraules que estem escoltant de l'Òscar, doncs que en el seu moment va ser, entenc, el creador d'aquesta proposta. Òscar, 10 anys després, aquesta fira té trajectòria fora de la comarca i hi ha gent de fora que ens ve a veure cada 6 de desembre, perquè la fira es manté, això sí, cada 6 de desembre. Sí, sí, de fet hi va haver... va per anys, val? Perquè, clar, demà no és un pont, i per tant creiem que vindrà més gent de la comarca que de fora de la comarca, tot i que fora de la comarca ja és coneguda la fira, ja és un referent. Però, per exemple, hi ha anys en què si s'enganxa un pont molt llarg i cau com a pont llarg, doncs ens trobem que hi ha potser més gent de fora que d'aquí. I hi va haver un any que vam fer una enquesta, una petita enquesta, i sortia 50-50. És a dir, que hi ha molta gent de fora que la té com un referent ja, no? Com bueno, l'última fira de joc de l'any, perquè al final de llocs on puguen jugar n'hi ha molts, però de fira a fira... És aquest trimestre que en diem el trimestre de la mort, eh? pels que organitzem, perquè és cada setmana, no? Però és Dau, Tona, i llavors ja ve la Fira de Berga i com a grans fires de joc, eh? Aquí ja és l'última. Parles de Fira del Joc, però també del Nadal, i aquestes parades que tenim just aquí, doncs també s'hi podran comprar, s'hi podrà doncs, veure diferent producte relacionat amb les festes que s'acosten. Sí, senyor, això és el que la fa diferent de les altres fires del joc. És que, a part del joc, el que volem és encomanar l'esperit nadalenc. I, per tant, des del primer any, ja el que vam fer és donar un espai molt important a artesans que tenen a veure amb el Nadal, que porten els seus productes. Venen a vendre, eh? Però al final, en la venda també hi ha l'esperit nadalenc. O sigui, quan tu t'emportes una cosa que t'agrada i que fa Nadal, doncs ja està, vull dir. Si no, a casa mires pel·lícules del Netflix, no, de Navidad, doncs ja està, és el mismo. Tu t'emportes alguna cosa que et fa Nadal, ja està. I, Òscar, una pregunta que la gent des de casa es pot fer. Si jo jugo un joc i, ostres, m'ha agradat moltíssim, el puc adquirir aquí a la fira, el puc comprar? Sí, no? Immediatament. Aquesta també és una de les gràcies de la fira, no? I que intentem mantenir la part no comercial que estan a la tercera carpa, vale? Amb la part més comercial, que és a la segona, i a la primera carpa, que és aquesta d'aquí. I és una mica a facilitar a tothom que vingui que aquest dia ja pugui resoldre molta part de la carta dels Reis, no? I dir, ostres, pues, ja que has jugat un joc, i els botiguers ho agraeixen, eh? De tenir taules de demostració, perquè és automàtic. O sigui, a tu t'agrada un joc i el que fas és anar-lo a comprar, no? I això és el que intentem, que tothom estigui content. Els que demostrem i no venem jocs, doncs que la gent jugui molt als teus jocs, i els botiguers que venguin, que ens agrada que venguin i que vinguin i els agradi venir. I, de fet, els agrada bastant venir, vull dir, és una fira que està bastant ben valorada pels botiguers, per tant, bueno, que continuï així. Ja veieu que aquesta fira té tot el sentit del món. Òscar, gràcies, que vagi molt bé demà. Merci, Eric, esperem que sí, gràcies, merci. Doncs demà, a partir de les 2 del matí, obre portes aquesta desena edició de la Fira del Joc i del Nadal aquí a la capital del Berguedà. Aquí darrere meu, aquest passeig de la indústria, demà, de ben segur, serà un bon formiguer. Bé, doncs que t'ho passis molt bé demà jugant amb la càmera i el micro per aquí a la fira, també, Eric. Va, que vagi bé. Gràcies. Deixem un moment Nadal, canviem de tema, perquè la Coral Santa Maria d'Igualada ha editat un llibre escrit per Leonard del Río, explicant la seva història des del seu naixement l'any 1939 fins l'any 2020 inclòs. Parlem amb en Leonard, bona tarda. Hola, bona tarda. El llibre vol ser un homenatge a tots els cantaires que han format part de la Coral? Bé, el llibre és un acte de justícia. És un acte de justícia perquè a Igualada, que hi ha una xarxa d'entitats, clubs i associacions, doncs el llibre reflecteix
la història de la nostra coral, que té 83 anys de vida, i ens sembla que necessitava doncs, aquest deixar escrita la història de tants anys. Són moltes coses les que han passat durant aquest temps, moltes activitats les que s'han fet, i en definitiva el que volem és donar a Igualada quelcom del que ens ha donat Igualada, perquè el llibre és un llibre per Igualada i que jo crec que tots els igualadins l'haurien de tenir, perquè forma part de la història de la ciutat. El llibre és molt complet, són 600 pàgines, n'hem fet una edició limitada, però esperem doncs, que tingui l'acollida que el llibre mereix. I amb aquest aspecte doncs, hi hem treballat durant més de 3 anys, l'elaboració ha sigut molt laboriosa, hi han més de 3.500 anotacions, o sigui, més de 3.500 notícies de tot el que ha esdevingut durant aquests anys, i a més està complementada amb fets de la història de la nostra ciutat, perquè a més, doncs el llibre té el com de pols de la ciutat. Hi ha la relació de les persones que han estat els seus mandataris municipals, els que han estat doncs, també al davant de les associacions, i a més del llibre dietari, per dir-ho d'alguna manera, el llibre està repartit en 82 capítols, però hi ha una altra part molt interessant que crec que val la pena de remarcar, que són els apèndics. Hi ha una colla d'apèndics i després, al final, un índex en el que l'hem limitat només a les persones que hi surtin, perquè ha sigut interminable, 600 pàgines, ja són moltes pàgines, i aquí només hem agafat els noms de les persones que hi participen. Lleonard, en aquestes 600 pàgines suposo que també recullen com va ser l'origen d'aquesta coral que va néixer en un moment en què tot just acabava la Guerra Civil, l'any 1939. Com va ser això? D'on va sorgir tot plegat? Sí, això és molt senzill. Quan Igualada doncs, estava sortint de la desfeta de la guerra incivil, doncs, un grup de dones van atrevir-se a sortir al carrer. A sortir al carrer i per fer una activitat que els agradava. Una activitat que era cantar. I això no va ser fàcil, perquè en aquells anys, i tots ho sabeu, eren uns anys en què el masclisme apretava fort. I que les dones poguessin sortir de casa, havien de demanar permís als pares, per favor, eren noies joves, però van tirar endavant. I no solament això, sinó que van tirar endavant portant el cant coral d'Igualada a diferents ciutats, a diferents pobles de Catalunya i més endavant doncs, a altres nacions, perquè la coral de Santa Maria té un bagatge molt ric d'actuacions i de fites importants. Ens parlava abans de que apareixen molts noms, moltes persones que han format part durant tots aquests anys de la coral, però sens dubte una figura cabdal va ser la de Maria del Río i Montfort, professora de música, compositora i fundadora i primera directora de la coral. Bueno, aquesta dona, que era la meva tia, tenia 17 anys. Havia acabat la carrera de música amb unes notes extraordinàries, amb cum laude en totes les assignatures, i va estimar la música i va dedicar-se a la música. I durant 60 anys aquesta dona va estar al davant d'aquesta entitat sense mirar doncs, el temps que hi perdia, perquè a més de fer-ho d'una forma altruista, sense cobrar-hi 5, doncs 80 anys va anar mantenint la coral fins que, quan, per raons d'edat, va decidir passar la torxa a la directora actual, que és la Coni Torrents. Hi ha hagut un canvi. La Coni, què hi ha portat, la Coni, després de tots aquests anys en què, amb el canvi? Sí,
la Cori Torrents hi ha portat, en primer lloc, canviar una miqueta, posar la coral al dia. Va convertir la coral de dones en coral mixta. D'aquesta forma va poder bastar doncs, un repertori molt més ric, molt més brillant, i aleshores doncs, porta aquesta bona dona, que és la meva dona justament, deixa-ho dir, doncs porta 23 anys al davant de la coral, també amb el mateix estil i amb el mateix tarannà que tenia la Maria del Río. Sense el tarannà vull dir que sense cobrar-li cinc, o sigui, ha sigut una de les entitats que ni cantaires, ni directors, ni dirigents han cobrat ni cinc. Sempre ha sigut una entitat que ha treballat per la ciutat sense interès econòmic. Doncs, Lleonard, moltes gràcies per acostar-nos la història de la coral Santa Maria d'Igualada i que per molts més anys es pugui recollir en llibres doncs, la història d'aquesta entitat. Bé, doncs el que desitgem és que el llibre pugui ser acollit pels igualadins i que en definitiva se'l facin també una miqueta seu, perquè la coral és d'Igualada i ha treballat per Igualada durant tots aquests 83 anys. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lleonard, que vagi molt bé. Gràcies per ser avui al torn de tarda. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs canviem de tema i el que fem ara és, per exemple, començar els plats parlar de cuina. Començar els plats fent un sofregit o utilitzar certes salses o espècies són algunes de les herències de l'època medieval catalana en la gastronomia de casa nostra. Això ho vam poder comprovar els assistents en una conferència que s'ha fet sobre una mirada a la cuina medieval organitzada en el marc de la prèvia del medieval a Vic. Des del Nou TV ens acosten aquesta cuina a través d'un reportatge. Quasi tots els plats cuinats comencen amb un sofregit de ceba i amb cansalada. Després posen o carn o peix i posen i acaben amb una picada, com fem ara nosaltres. La cuina d'aquest temps és més especiada i porta també moltes herbes aromàtiques. És una cuina sofisticada, com seria ara la cuina de la Índia o del Marroc. Però aquesta cosa d'espècies és dels rics, perquè les venien els apotecaris. Amb els pobres menjarien verdura, col i cansalada. Tenim llibres de cuina, receptaris, en podem valorar què és de la cuina rica, de la cuina dels senyors, però en podem valorar moltes coses. Els ingredients, les tècniques, com ho cuinen, si hi ha pastissos, quantes receptes hi ha de peixos, i es pot analitzar perfectament. I no en tenim un ni dos, sinó que n'hi ha cinc de cuina medieval catalana. Bueno, a Europa n'hi ha molts, n'hi ha més de 100. I aquí, amb aquests llibres, hi ha unes 800 receptes. És un corpus ja molt important de cuina medieval. Va ser una època on Catalunya doncs, tenia molt a dir culinàriament i realment van sortir moltes receptes. Hi ha molta bibliografia i realment doncs, hem pogut aprofitar-ho i poder veure doncs, que hi ha moltes salses, sobretot salses o elaboracions que estan oblidades i que són molt vigents, que tenen ingredients molt vigents i que tenen espècies que creiem que són molt exòtiques i que fa 800 anys si ja s'utilitzaven. De fet, jo crec que la idea inicial de Vic Fires i de que també el Museu d'Art Medieval era com acostem aquest món medieval a la ciutadania, no? D'alguna manera, i el mercat medieval està bé i té moltes coses boniques i ens ve molta gent, però també és veritat que potser la ciutadania de Vic i d'Osona doncs, no coneixia tant continguts concrets, no? Llavors, fer propostes sobre cal·ligrafia medieval, dansa medieval, cuina medieval, no? Totes aquestes propostes que al final amb un format més proper, com pot ser una xerrada, com pot ser un tas, com pot ser portar aquesta cuina als restaurants, no? També és una manera que ells es puguin acostar molt més fàcilment, que ens puguem acostar molt més fàcilment, no? A tot aquest coneixement medieval. I, per tant, supercontents que estiguin anant tan bé la iniciativa, en aquest sentit. Nosaltres havíem fet un projecte amb els alumnes l'any passat, que havíem creat un sopar medieval,
i a partir d'aquest fil doncs, nosaltres vam aprofitar per fer aquest projecte que el que tenia la intenció era portar les receptes medievals als restaurants de la comarca, de Vic i de la comarca en general, doncs perquè els poguessin oferir al client final. Això ha sigut molt maco perquè no només ha sigut les receptes en els restaurants, sinó que d'aquí en sortiran uns fulletons amb un codi QR i la gent, quan vagi a provar aquests plats en els restaurants, amb el codi QR doncs, podrà descarregar-se les receptes adaptades a casa per poder-les fer a casa també. Per tant, la nostra intenció era doncs, fer una mica de divulgació d'aquesta cuina tan rica que tenim. Jo crec que el contingut gastronòmic, sigui de qualsevol època històrica, interessa, perquè la cuina ens interessa a tots, perquè tots mengem i perquè a tots ens agrada tastar coses, no? Tots venim d'aquesta època, hi ha moltes receptes, bueno, la que deia el sofrit i la picada, però també hi ha els escabetxos, o postres com les peres amb vi que encara fem, o hi ha postres com el menjar blanc, que en aquella època no era un postre, i ha evolucionat, i encara ara és el postre típic de la zona de Tarragona, de Reus o del Baix Camp. Estem a la mateixa zona de món, o sigui que anem fent que l'època medieval, llavors és una evolució. A vegades anem perdent les nostres coses per incorporar-ne de noves, que està molt bé, però és bo recuperar i veure que, doncs, que hi ha coses molt interessants. Hi ha una població del Bages que viu les festes de Nadal d'una manera molt especial. Aquesta és Mura, és una població de 230 habitants que rep centenars de persones durant el Nadal per viure la festa del Tió. Anem cap allà, Laia Serrarols. Quants tions hi ha aquest any a Mura? Bona tarda, Guillem. Doncs n'hi ha prop d'un centenar repartits pels carrers i pels diferents racons d'aquesta població del Bages, de Mura. De fet, fixa't aquí, al costat en tenim un, en tenim uns quants, aquí en aquest muntatge, al costat d'una barraca de pedra seca tan típica de les poblacions de la comarca del Bages. Però aquest només és un dels molts que hi ha repartits per Mura. Ara te n'ensenyarem uns quants que tenim aquí a prop del celler de Mura, perquè de fet ens acompanya la Roser del celler. Roser, bona tarda. Hola, bona tarda. Un any més ens acompanyes per ensenyar-nos els vostres tions. En veiem aquí uns que tenen forma de músics. Roser, com surten les idees per fer aquest munt de tions? Bueno, tot va començar amb un músic. L'any passat vam fer un músic i aquest any vam dir, i si fem una mini orquestra? Llavors vam posar l'altre músic i el que canta. Ja tenim l'orquestra muntada. I en veiem més aquí, en aquest espai. Veiem mussols, veiem un pastor fins i tot. Aquí hi ha els dos mussols, aquí hi ha el pastor amb les ovelles, i llavors també hi ha aquest d'aquí, que és doncs, perquè ens fem la foto a darrere de la porta. El fotocall de Mura, de seguida ensenyarem aquests tions d'aquí al costat als nostres espectadors perquè els vegin des de casa. Roser, quant de temps us hi poseu a preparar-ho? Ui, mesos. Ja fa mesos que preparem la festa del Tió de Mura. Mesos, tots els veïns del poble implicats. Avui veiem el poble molt tranquil, però ahir ens l'hem d'imaginar ple de gent, perquè van arribar fins a prop de 500 cotxes a Mura. Superple, superple. Ahir sí que van venir molta gent. Estem molt contents de que sigui una cosa que agradi tant i que la gent s'ho passi tan bé. De fet, aquests dies que venen ara de festa per alguns són els dies forts de la festa del Tió. Sí, sí. Ara, a partir d'ara, fins a Nadal, són els dies forts, són els dies que ens venen més visitants. D'on ve la gent? Bueno, més aviat del cantó del Vallès i també de Barcelona. Llavors, del Bages també puja algú, però potser no tant. Més del Vallès. Durant el cap de setmana també hi ha fira, però quines activitats poden fer el públic que us visita? Bueno, doncs facilitem un mapa que hi ha doncs, tots els tions que estan posats aquí al poble i llavors els nens doncs, poden buscar-los i després tenen un premi i un diploma conforme els han trobat. És una de les activitats que poden fer. De fet, aquest any el que veiem és molta imaginació i molta feina perquè hi trobem el Mundial de Qatar, veiem relacions a l'actualitat, referències a l'actualitat, veiem Pokémons també, fins i tot, i diversos dibuixos animats. Sí, sí, n'hi han de molt variats. És que, de fet, tot l'any pensem, aviam, com farem el Tió aquest any? I llavors, doncs, clar, surten idees molt diverses. Roser, el que volem fer també és entrar cap al celler, perquè aquest cap de setmana has tingut molta feina, un cap de setmana de moltes visites. Aquí en veiem uns quants de tions ben abrigats, perquè també hi ha feina a cuidar-los, aquests tions, Roser? I tant, hi ha molta feina. Des de que vas a buscar la fusta, des de que la poleixes perquè quedi doncs, la cara ben xula, a llavors fer les barretines i abrigar-los, i bueno, i cada un d'ells, doncs, si t'hi fixes,
té una cara diferent, perquè segons la fusta doncs, té una expressió diferent. Això també passa amb els tions que veiem al carrer, que tots són diferents i que s'han d'anar cuidant i reparant. Sí, sí, i tant. Sí, perquè amb el temps i tot doncs, es fan malbé, si plou, si fa vent, llavors doncs, els hem d'anar cuidant perquè sempre estiguin xulos. Sí. Roser, sou 230 habitants aproximadament a Mura durant l'any. Com és conviure amb la Festa del Tió que des de dissabte passat i fins al 6 de gener ve centenars de persones aquí? Bé, clar, tot és molt diferent. Doncs passem de tenir els carrers buits a tenir-los ple de públic doncs, mirant tots els nostres tions. Llavors, bueno, és adaptar-nos una miqueta doncs, amb aquest canvi. Amb aquest canvi, que també vol dir aparcaments a fora del poble, tot adaptant-ho perquè us puguin venir a visitar. Com es viu el Nadal a Mura? Bueno, el dia de Nadal, doncs, per exemple, doncs, és un dia tranquil, doncs, perquè cadascú està amb la seva família, no? Però totes les festes, tot el que és envolta el Nadal, doncs, el convivim amb molt públic, amb molta gent. Roser, doncs, gràcies per explicar-nos un any més com viu la Festa del Tió a Mura, que cada any ens obres les portes a l'equip del torn de tarda. I, Guillem, vull acabar aquesta connexió en un lloc aquí a l'exterior on acabe tothom que ve a Mura, però jo vull saber si tu ja tens el teu tió a punt. No sé si ja li has comptat a donar mandarines o no sé què li doneu a la gent de la Plana de Vic, els tions, per cuidar-los. Els hi donem mandarines, però el meu encara no ha vingut. Encara no m'ha picat la porta. Encara no ha vingut. Doncs... No sé si vés-lo posant a punt, a veure si t'arriba aviat. I mira, jo vull acabar aquesta connexió aquí, en aquest fotocall de Mura, cita obligada del Bages, aquestes festes de Nadal. Doncs va, posa't bé, que et faci una bona foto. Nosaltres ara et capturem. Moltes gràcies, Laia. I això porta bé que el tio veu tot, eh? A veure si el meu ve i també em porta coses. Nosaltres ho deixem aquí, no tenim temps per més. Tornem dimecres aquí al torn de tarda, que vagi molt bé.